Estem a 24 de febrer. Menos d'un mes, de 4 mesos, el dia 22 de mayo, tindran lloc les eleccions municipals. Ja comencem a conèixer les llistes electorals de diferents partits. Avui volem mostrar-los, volem presentar-los als alguns candidats de la llista del bloc. Per això tenim així amb nosaltres el número 1 del bloc, Rafa Carbonell. Molt bona nit, Rafa. Hola, què tal? La setmana passada vau presentar a 6 primers candidats de la llista, no vam poder anar a la roda de premsa i avui vinguereu a la tele i que em parlaràs d'esta llista, com l'heu elaborat i de 6 primers candidats, qui són i comentar unes cosetes d'ells. Ens acompanyen dos d'ells. Està David, David Abad, que és número 3, i també està Sabina Gregori, que és número 5. Tenia previst vindre també Anna, però està malalta i anem a dir-li des d'ací que es posi prontona, però és que en el fred que fa qualquiera es constipa. Comencem, Rafa, comentamos un poc l'elaboració. Com has elaborat esta línia, esta llista, quina línia heu seguit, què és el que buscàveu? Jo, primerament, agrair-vos, disculpar la meva veu també, perquè això dels constipats i de les grips, agrair-vos que ens hàgiu convidat, perquè és una oportunitat, doncs això, d'explicar-li un poc a la gent, a la ciutadania, que per a nosaltres elaborar una llista és molt més important i va molt més enllà que fer unes quantes llistes de persones ordenades de forma que queden bé. Per a nosaltres la llista és un equip de treball, un verdader equip de treball. Què vol dir un equip de treball en política? Un equip de treball que des del nostre punt de vista proposa idees, proposa projectes i ja pensant en aquests 4 mesos que parlaves tu, aquest futur equip de treball que està preparat, que està format i que està, des del nostre punt de vista, capacitat per a gestionar, per a col·laborar en la gestió del present i del futur d'Alcoi. I això són un poc les línies. Dins de la gent que comparteix els nostres criteris, dins de la gent que comparteix els nostres valors, dins de la gent, d'alguna forma, que confia plenament en allò que proposa el bloc, que d'entrada podríem dir, sentit comú, responsabilitat, intentar coherència, estar per el poble, pensar en positiu. Dins d'aquest grup de gent que això s'ho creu i que té un pas o ganes de fer un pas més enllà, doncs vam intentar fer aquest equip de treball equilibrat des del punt de vista dels homes i de les dones, però no com una qüestió artificial, sinó com una qüestió que jo no sé si serà un error o no dir-ho, però el punt de vista de les dones o el punt de vista de la dona jo crec que enriqueix molt un grup de treball, i sí que és de veres que era una falta que en el bloc havíem de corregir, d'esmenar. Per això Anna Serrano, una xica amb una experiència jo crec que contrastada i consolidada en l'Ajuntament d'Alcoi, amb més de 20 anys com a tècnica municipal, actualment cap d'àrees importants en la gestió, ens donava aquest perfil de persona perfecta per a aquest número 2. Equilibrar home-dones, equilibrar experiència en joventut, encara que avui hagin vingut, diguem, la part més jove, la part més jove d'aixòs... Estic pensant en Anna i en vosaltres, en Paco, i l'edat està molt bé. Sí, està equilibrat. Ara estàvem comentant que així està la part de la trentena, que encara són gent jove, com es pot demostrar, però que ja té les seues experiències. Equilibrar gent que tinga experiència en l'Ajuntament, com és el cas, per exemple, de David, que ja fa 8 anys que està en l'Ajuntament, que va ser candidat número 1 en el 99 i va ser candidat número 2 en el 2003, aquest any que el bloc va entrar a l'Ajuntament. Jo crec que són tot punts i són una sèrie de criteris que ens han ajudat a elaborar aquesta llista. A partir d'ací hem presentat els 6 primers, encara queda per acabar de confeccionar fins al 25, però d'alguna forma nosaltres sempre tenim un poc el costum de fer una prèvia, de fer una presentació primer del candidat. Recordeu-se que fa un any que ja vam presentar el candidat, és una demostració de dir senyors, senyores, tenim les coses clares i este és el nostre candidat. Ara un poc igual, no esperar-nos al final, fins a crec que finals de març, on s'acaben els terminis per presentar les llistes, presentar a les 6 primeres persones. Fa 4 anys vam presentar a les 3 primeres i enguany, com que volem demostrar que aspirem a créixer, aspirem que la gent d'Alcoi confie una miqueta més que no va confiar en el 2007, doncs ens vam decidir per aquesta aposta de 3 homes i 3 dones presentar-les ara a 4 mesos abans de les eleccions.
Vull que parlem en ells que estan ací. Has dit que David es va presentar com a candidat ja en l'any 1999 i després en el 2003 anaves de número 2. David, ha trobat unes eleccions. Com ho vius, tot això? Pues la veritat és que han sigut 8 anys d'estar un poc en la retaguardia, no? Vull dir, en la part de darrere de l'organització del partit, de la gestió més administrativa del grup municipal, de les propostes que es fan. I bueno, jo sempre he pensat que en política allò de les 2 legislatures s'ha de tindre en compte, no? Vull dir, 2 legislatures almenys en la mateixa tarea o en la mateixa tasca. I bueno, doncs em vaig oferir a Rafa en el seu moment per allò que fera falta, perquè pensava que podia ser un bon moment de reprendre allò de fa 8 anys. Tu has dit a l'oficina que cal ampliar el nostre projecte de ciutat, d'Alcoi Futur, fer més Alcoi Futur i sobretot reactivar l'economia. Sí, el blog vam fer fa 4 anys allò que encara no havia fet cap partit així a Alcoi, que era elaborar un projecte de ciutat. O sigui, quin és el model de ciutat que nosaltres proposem. El projecte es va elaborar en un procés relativament llarg, de consultar amb molta gent, de parlar, es va partir d'unes línies estratègiques determinades i hi ha una sèrie de propostes per acomplir aquestes línies estratègiques. Nosaltres seguim pensant que aquest projecte de ciutat és el millor que es pot fer per a aquest poble i per a que Alcoi recupere i estiga en el lloc on li tocaria estar. La pregunta seria, per què el blog? Per què el blog? Jo personalment o per què el blog? Sí, no, per què vas triar el blog per iniciar-te en la política? Jo vaig entrar en el blog i tindria... En aquell moment era Nacionalistes d'Alcoi, tindria 18-19 anys. Fonamentalment per una inquietud de fer alguna cosa per a aquest poble. Aquesta és, diguem, la motivació principal. Al final has d'optar per alguna acció. Es pot optar per entitats socials, però la política també és un espai on pense que aquells que tenim inquietud devem treballar. I en aquell moment vaig triar Nacionalistes d'Alcoi, que després va ser el blog, per una raó, a banda de per ideologia i per els valors i tot allò, fonamentalment perquè és un partit més obert. Vull dir, on fonamentalment el que prima és el sentit comú que comentava Rafa fa un rato, des d'aquest moment fins ara. A mi m'agradaria presentar a Sabina, que és doctora en l'Hospital Verge de Lliris i també és la més jove del grup, no? Sí. Sabina, com va ser això de clavar-te en política? Bueno, ja fa un temps que estava en contacte en el blog, treballant en ells, perquè a mi em semblava un partit polític que expressa perfectament el que és saber fer les coses, fer-les entrellat, amb una voluntat de treball per la ciutat, més enllà d'altre tipus d'interès. I clar, com a aquesta opció em semblava l'única, vaig començar a col·laborar en ells, treballant, i ara pense que s'ha d'acabar ja en la immobilitat que ja ara mateix s'ha instaurat a la ciutat, i com a persona jove veig que al moment de retorn hi ha molta gent decebuda en la política, no trobo un referent clar al que agafar-se, i per a mi l'opció perfecta era el blog i aquesta ha sigut la meva motivació principal, treballar. Vas de número 5, vas de número 5 que, esperem superar-ne més, no? Però ja d'entrar, anar de número 5 és important, és que confien en tu, no? Sí, és una opció forta i això denota les ganes de canvi, de força, de treballar que tenim. Rafa, tenen tots ganes de treballar, Això és molt important. Sí, perquè jo crec que, i més en aquests moments de crisi, les ideologies, les sigles partidistes, jo crec que ara s'han de quedar a un segon pla. Jo crec que la gent, com a polítics, com a persones que en aquests moments estem dedicats a la política, tots tenim la nostra faena i per a nosaltres la política és vocacional. És una època de la nostra vida que li dediquem al servei comú, a la vocació de servici als altres. Si realment volem servir als altres, òbviament, no sols ganes, sinó inquietud, il·lusió, propostes, tot allò que tenim dins, el millor que tenim dins. Després de la família, la nostra màxima prioritat és Alcoi, és els alcoians, i a nosaltres ens agrada dir-ho, no? En aquests moments de crisi el que toca és
deixar-vos i deixar-nos de lluites partidistes, deixar-nos d'oposicions i governs. Què més ens agradaria que en aquesta majoria absoluta, encara que és una majoria absoluta legítima, perquè les urnes i els vots ho diuen, fora una majoria absoluta d'una altra actitud, on, per exemple, encara que hi hagi una proposta feta per l'oposició i siga d'un altre partit al teu, s'accepte si és bona, no? S'estudi. Efectivament, com a mínim, perquè és que si no, la falta de credibilitat, que per a la majoria de la gent i en tota la raó tenim a voltes els polítics, s'ha de demostrar que el teatre polític ara l'apartem, perquè això no deixa de ser un teatret, que per als mitjans de comunicació, i en disculparàs, efectivament, dona joc. Però nosaltres som els representants públics, els representants de la societat, i hem d'estar a l'altura de les circumstàncies que la societat ens exigeix, des de l'oposició i des del govern. Per a nosaltres, quan t'he dit abans que intentàvem buscar a les persones més preparades, més capacitades que el bloc podia oferir a la ciutat, clar, com a mínim ja pressuposàvem això que t'està demostrant tant Sabina com David, les ganes, la il·lusió de canvi, la necessitat de demostrar que en Alcoi es poden fer les coses d'una altra manera, que, ho comentava Sabina, que la cosa està un poc parada o molt parada segons els criteris de cada un, però sí que és de veres que en l'ambient notes que després de 11 anys del govern d'un signe polític molt determinat, com és el cas del govern del PP, jo crec que Alcoi necessita aquest canvi, encara que siga per aquest aire fresc, per aquesta imatge d'obrir les finestres, que pegui una venta d'estes que comencem de nou. Sí, jo crec que sí. A mi m'ha llamat molt l'atenció una paraula que ha dit Sabina, que és decebuts i falta de referents. Estem decebuts els jovens de la política actual? Per això, aquesta falta d'aire nou que neteja? Home, de vegades jo penso que la gent el que veu és que n'hi ha moltes ocasions en què es perd l'energia en discutir cada sí, cada allà, i realment això no es plasma en actes. És el que comentava Rafa, o sigui, d'on vinga una proposta, si és bona, s'ha de pensar en el bé de la ciutat. D'acord? O sigui, que si és l'oposició el que ho presenta, s'estudia, es fa i es tira cap avant. Això sí que jo penso que es palpa en la gent que no veu que hi hagi una dinàmica de treball, un avançar, no, està un poc... Sí, jo penso que sí que hi ha un poc... Potser no decebuda, però sí un poc d'esperançar, un poc sense ganes de creure en ningú. I això ha de canviar, perquè la política és la nostra ferramenta per a canviar les coses i per a que les coses vagin millorant. I aquesta ferramenta és de tots els ciutadans, tots i cadascú de nosaltres. No ho hem de veure com una cosa aliena, una cosa llunyana. No, no, no. Els polítics són i som la veu de tots els ciutadans. I això és al que em referia. Rafa fa un moment mencionava un poquet del teatrillo, però un teatrillo que s'han de prendre en sèrio, perquè els polítics són els que estan gestionant els nostres impostos i els nostres diners, i ells són els que tenen que fer que aquests diners vagin a un bon recaude per a la ciutat, per als nostres serveis, que ja tenim un poquet així carents en alguns punts. Efectivament. Mira, al final l'administració és l'empresa de ciutadans. Ciutadans donen diners en forma de taxes, en forma d'impostos, a una entitat que s'anomena administració i que és la seva empresa, l'empresa de la qual ha de rebre serveis. Per tant, tu, com a mínim, no sols has de confiar en els representants de la teua empresa, sinó que aquests representants han d'estar a l'altura de les circumstàncies d'aquestes persones i han de saber gestionar en criteri, gestionar en responsabilitat, gestionar en entrellat, això que anomenen entrellat. A mi m'agrada dir que la política és l'art de fer possible allò que és necessari. L'art de fer possible allò que és necessari. I Alcoi té una sèrie de necessitats, com és la faena, com és dinamitzar econòmicament la ciutat, com és ser una ciutat més humana, més pròxima, on les persones visquen amb un nivell, amb una qualitat de vida millor que no la que tenim, amb una ciutat més neta, amb una ciutat ara que en teoria s'està apostant per el turisme, ara que tenim la llum de les imatges ahir a no res, a pocs dies hi vindran molts turistes i vindrà gent a veure la nostra ciutat.
no podem mostrar una ciutat en les condicions de netedat i de manteniment que n'hi ha. Són xicotets detalls que fa que un ciutadà li diga no als seus polítics, no a aquestes persones que de tant en tant fan aquest teatre que, com tu bé dius, Rubén, s'ha de prendre en sèrio. Canviem el xip, són els nostres representants, els que gestionen la meua empresa, perquè l'administració és l'empresa de tots. Per favor, és una empresa que no demana beneficis, sinó que els beneficis d'esta empresa pública és el servei, fer les coses com toca. I fer les coses com toca, almenys des del bloc ho intentem. Per això, una de les raons de no estar ni en el PP ni en el PSOE, que per a molta gent sembla que sols existeixen aquests dos grans partits, perquè són les grans franquícies del vot, les dos grans multinacionals del vot, o Blanco, Negro, Barça, Madrid, doncs hi ha més gent que no és ni del Barça del Madrid, que és de l'Alcoyano, i que sí que és de veres que és complicat que l'Alcoyano guanyi la Lliga i puja a primera, però els alcoians som lluitadors, i els alcoians són valents, i als alcoians no els agrada conformar-nos com estem. Per això que comentava abans Sabina, que la cosa està molt parada i la sensació de la gent és negativa, però en el bloc som optimistes. Som optimistes perquè estem convençuts que aquesta lluita, aquest sentiment que ens fa sentir-nos alcoians de tirar avant, ens farà eixir d'esta crisi, que és molt dura i la gent ho està passant molt malament, però en Alcoi jo crec que tenim potencial suficient per a tirar avant i hem de ser optimistes. Optimistes si canviem, si continuem com estem, ja estem bé, no? Ja estem bé, on estem. A mi em fa gràcia, es parla de l'Alcoyano, un dia parlant amb Paco López, el tècnic, deia, no, si l'Alcoyano va bé, però és que els alcoians volen això, però volen més i més i més. I és que crec que és l'espíritu dels alcoians, que volem més. Tenim això, però volem més. Crec que és el que exigim, és el just, no? Els alcoians, en este poble fantàstic, però enclavat entre muntanyes, barrancs i costeres, que cantava Ovidi, entre costeres i ponts, si no haguem sigut de voler més, més, més i més, mai no haguem ser referent. Hem sigut referent al llarg de la nostra història, hem sigut referent industrial, hem sigut referent en la lluita social, hem sigut referent en la incorporació de la dona al lloc de treball, hem sigut molts referents. Els alcoians som així, però ara jo sempre em faig la mateixa pregunta. Tots estem orgullosos de les nostres tradicions, de la nostra cultura, de les nostres festes, estem orgullosos del passat d'Alcoi, però si ara li preguntarem a la gent, i que intente contestar objectivament, que ens diguera quin element del present d'Alcoi fa que siga o que estiga orgullosa, què contestaria? Jo crec que li costaria de contestar, perquè ara què n'hi ha en Alcoi, què tenim en Alcoi? Salvant festes, tradicions, etc., que això per sort sempre està per a sentir-se orgullosa. Això ho hem de canviar. Hem de començar a sentir-nos orgullosos no sols del passat, sinó del present i sobretot del futur. Jo crec que aquesta és una de les grans motivacions que tenim en el bloc per a dir això ho hem de canviar. En este poble la gent ha de sentir-se molt més orgullosa de lo que està actualment, perquè és que si no, no tenim futur. Quanta gent jove es queda en Alcoi a viure? Quanta gent jove de la nostra edat se'n va a altres ciutats perquè no li acaba de veure el futur en Alcoi? Això ho hem de canviar. Sí, se'n va per obligació. No perquè volen, això ho hem de canviar. David, com canviaríem aquestes actituds? Home, l'actitud jo penso que com a alcoians la tenim, que és el que estàveu comentant, no? Vull dir, deixes ganes d'anar a més. Però sí que és veritat que hi hauria que espavilar-se, no? Vull dir, en aquest sentit. És veritat que la ciutat en aquests moments no té res que es convertisca com a referent. Durant molts anys es pensava en la ciutat d'Alcoi que quan més creixera en número de població, millor seria Alcoi. Vull dir, recordo que fa uns anys parlaven de 80.000 habitants, de 100.000 habitants, però la realitat orogràfica d'Alcoi és la que és. Jo penso que allò més important que tenim que tindre en Alcoi és qualitat de vida. I, de fet, com comentava abans, que el nostre projecte de ciutat anava en aquesta línia, vull dir, en que la ciutat d'Alcoi siga un exemple en qualitat de vida dels seus ciutadans, no? I pense que es pot fer.
Qualitat de vida en quant a futur de cara als joves, en quant a activitats, en quant a responsabilitat de cara als majors i que els majors tinguen els llocs i els espais que necessiten, que siguin públics, que no siguin privats com estem ara, que no tot el món pot pagar-se una residència privada, i qualitat de vida en general a tots els nivells. És veritat que, per exemple, a nivell cultural tenim una societat civil que es maneja molt i que fa moltíssimes activitats. Un poc extrapolar tot això a tot allò que envolta la ciutat, el creixement econòmic, la creativitat moltes voltes no s'ha d'imposar des dalt, sinó tot el contrari, el que s'ha és d'afavorir des de baix que la creativitat sorgirà, i en els alcoians en tenim molta. S'ha d'imposar des dalt, sinó tot el contrari, el que s'ha és d'afavorir des de baix que la creativitat sorgirà, i en els alcoians en tenim molta. Alcoi és un poble molt creatiu, tenim diversos grups de teatre, diverses bandes de música, diversos grups musicals, la gent jove no fa més que manejar-se. Això és que tenim ganes de fer coses, no? Això és com un bon entrenador. Un bon entrenador de futbol o de qualsevol equip, si té un bon equip, deixa-lo fer. Si a voltes l'entrenador el que fa és desfer allò que ja va bé. Moltes voltes els que gestionen la cosa pública, els polítics, a voltes no han de fer res més que deixar que la societat vagi no cap a on vol el polític, cap a on vol la societat, que la gent necessita respirar, que la gent necessita realitzar-se. Què ha de fer el polític? No sols no immiscuir-se, no clavar-se on no li toca, sinó que afavorir que la gent es realitzi individualment i col·lectivament. I en aquest sentit, per això dia que Alcoi té moltíssimes potencialitats. Si és que ho han demostrat, els nostres avantpassats, els nostres iaios i besavis, ja ho han demostrat. Ara, els alcoians, o per l'ADN dels alcoians, si es pot dir així, no passa el conformisme, no passa el quedar-se de braços creuats, no passa en que estem malament, continuem igual, a veure si sona la flauta. No, si és que els alcoians no som així, els alcoians som de, vinga va, sigues valent, juga-te-la, anem a apostar per alguna cosa diferent, perquè és que la història ens ha donat la raó. Gràcies a aquesta actitud, ara encara ens podem sentir orgullosos del present. Però no oblidem aquesta idea orgullosos del passat, però no oblidem la idea de que ara toca, com a futur nostre, sentir-nos orgullosos del present i del futur. La creativitat, les ganes de fer faena, la lluita, el no conformar-nos, l'exigir i demanar a Alacant, a València, a Madrid. Escolteu, que així ja està bé, que una ciutat de més de 60.000 habitants no tinga un tren digne, ja està bé que fins fa 4 dies no teníem ni una autovia, que aquestes cosetes que a poc i després de tantíssim temps reclamant-les, no podem estar esperant que aquestes coses ens vinguin cada 30 anys, no? A voltes sé que és complicat, però als meus companys dels partits que tenen representants en Madrid, Alacant, València i tal, els dic, escolteu, els vostres del vostre partit, exigiu-li, reivindiqueu que les empreses alcoianes és un miracle en aquests moments que estiguen, encara que tinguen ganes de quedar-se en Alcoi, sense tindre un tren que li agafa el seu contenidor i li duga al port d'Alacant o al port de València, perquè les empreses així no es fan competitives. És un miracle que els empresaris alcoians encara vulguin estar així en Alcoi, perquè no tenen les mínimes condicions. Això s'ha d'acabar, això s'ha d'acabar. I com s'acaba? Hem vist que gestionant l'Ajuntament d'Alcoi els mateixos partits que gestionaven en Alacant, València i Madrid no ens ha donat resultat. Doncs canviem, apostem. Sí, apostem per altres. Saps per què? Perquè a voltes em fa la impressió que els meus companys dels altres partits estan més mirant de reull. No vaig a incomodar els meus perquè tal, però potser val la pena que un altre representant d'un altre partit vagi i doni la cara a les administracions que siga per una raó molt senzilla, perquè no estem reivindicant res fora de lo comú, no estem demanant el cel ni estem demanant la lluna, estem demanant algo just. M'agradaria veure quantes ciutats de més de 60.000 habitants, ja no tant d'Espanya, d'Europa, estan tan maltractades des del punt de vista de les connexions d'infraestructura com ho està Alcoi. M'agradaria veure-ho perquè ens sorprendríem, perquè no és habitual, estem en el segle XXI. Els empresaris per el tren, els estudiants que si se'n volen anar a València, crec que el tren s'aplega antes a peu que agarrant el tren. Les connexions molt roïns. L'altre dia hi ha un consellal dient que ara van a crear, ara que s'acaba l'autovia, l'accés que unisca a l'hospital. Quan això jo pense
que tant els dos partits polítics haurem pogut lluitar perquè es farà en el projecte principal, no? Però que en el seu moment va fer aquesta reivindicació, que quan encara no s'havia tancat el projecte del tot, això s'estudiara. En l'any 2004, exactament. En el L'any 2004 2004 vam fer en el ple, i ahí estan les actes del ple, en el 2004 vam demanar que, com que en teoria era imminent l'inici de les obres de la variant, com s'ha vist que sí, que s'estaven iniciant les obres, hi haguera una segona entrada per a l'hospital. Però no sols per als alcoians, per a tota la gent de la comarca, que ara ja vingues de l'entrada sud, ja vingues de l'entrada nord, has de travessar gran part de la ciutat. Alcoi tindria menys trànsit, menys contaminació, menys cotxes, etc. Doncs ahí estan les actes del ple, que recorde que en aquella època el senyor Pastor, portaveu del PP, li va contestar al portaveu del bloc en aquell ple, a Paco Blay, li va dir: hombre, señor Blay, ¿no querrá usted que en la autovía haya 50 salidas y 50 accesos? No estem demanant això. Hombre, señor Blay, ¿no querrá que le pongamos una salida de su casa hasta la entrada del hospital? Això en el 2004, febrer de 2004. Qui manava a Madrid? El PP. Va ser canviar de govern en Madrid. Recordem que 2 o 3 mesos més tard el senyor Zapatero va manar i ja el PP d'Alcoi va començar a demanar, a exigir la segona entrada per l'autovia a l'hospital. S'ha de ser seriós. Això és el teatret que parlàvem fa un temps. La gent ja està cansada de teatret i la gent ja està cansada del tu mas. La gent ja està cansada de no, això no ho han fet, no, perquè és que els altres manaven allí. No, la gent ja està cansada d'això. Recordem, l'Ajuntament és l'empresa dels alcoians i no volen els alcoians que guanyi diners la seva empresa, sinó que li dona serveis. I en exemples com aquests no li dona serveis. És que en compte de solucionar els problemes, que és en teoria per als temes polítics, els en creem. Perquè ara si fem un accés l'han de pagar nosaltres, no? I ara és que és bastant inviable per al senyor Sanus, recordeu, regidor d'Hisenda, comentava de no, si ara anem a intentar a l'Ajuntament, intentar captar finançament privat i això de cara a la galeria queda molt bé, però ell sap que és, no anem a dir impossible, però és molt complicat, entre altres coses perquè en 11 anys que duen de gestió el govern popular això no ho ha fet mai. Per tant, la credibilitat en este punt és, per desgràcia, mínima. Per desgràcia mínima perquè acaba perjudicant no sols als alcoians, sinó a la quantitat d'usuaris de l'hospital comarcal, que són els pobles de la nostra comarca. Claro, que tenen que curar-se tot el coll per entrar a l'hospital. A veure, Rafa, s'estem quedant sense temps i m'agradaria que m'acabés de presentar al resto de l'equip. Continua Paco Blay. Efectivament. Hem dit que de número 2 anirà Ana Serrano, de número 3 anirà David, de número 4 serà Paco Blay, que ja van dir quan vam canviar, quan vam fer aquest canvi, aquesta renovació tranquil·la de candidat, que no se n'anava a casa, que era una molt bona notícia per al coll i per als alcoians, òbviament per al bloc, que Paco continuara ahí en una primera fila. Per a nosaltres el número 4 és aquesta primera fila, que ens aportarà a la joventut que representem, aquesta experiència de 8 anys ja en l'Ajuntament i aquest saber fer. De número 5 va Sabina i de número 6 va Maria Àngel Jordà, que també és una incorporació en forma d'independent i és una incorporació vinguda no estrictament de la gent, diguem, de militants i simpatitzants del bloc, sinó que és una persona que ja va ser regidora en l'any 95-99, regidora independent per a Esquerra Unida, a més regidora no en l'oposició, sinó regidora en la gestió. Per això aporta un valor per a nosaltres importantíssim, un valor d'experiència en la gestió directa. I estem molt contents que Maria Àngel s'hagi sumat al projecte de bloc per demostrar aquesta pluralitat que vol ser el bloc. El bloc és la suma de tota aquesta gent que creu en aquests valors, que diem al principi, però també la gent que no està estrictament militant en el bloc i que, com en el cas de Maria Àngel Jordà, ve com a independent, representant a Iniciativa del Poble Valencià, que juntament amb els Verds són els partits amb els quals fem coalició en Compromís. I Compromís és, diguem, la marca del bloc en l'àmbit de la Generalitat Valenciana, en l'àmbit de les eleccions autonòmiques. En la presentació de 6 candidats va estar Enric Morera i va dir, sobretot, que tens moltes possibilitats de ser el futur alcalde d'Alcoi. Això ho va dir Enric Morera. Això ho va dir Enric Morera
alguna part de raó tindrà. No, però fora de broma i fora de frivolitat, jo no sé les possibilitats que n'hi ha, sincerament. Les possibilitats ens ho diran les alcoianes i els alcoians. El que sí que tinc és l'esperança que la gent siga valenta. És molt difícil, perquè és molt difícil passar de 2.420 vots a passar a, no sé, 15.000 o 16.000 o 18.000 vots, no? Vull dir que toquem de peus a terra. Però en democràcia i en el sistema democràtic en el qual estem, jo crec que hi ha possibilitats per a participar en la gestió de la teua ciutat de moltes formes. I els del bloc, òbviament apostem per gestionar la nostra ciutat. Jo com a candidat aposte per ser el pròxim alcalde d'Alcoi per una raó molt senzilla, perquè honestament crec que és el millor que li pot passar a Alcoi, justament per una raó. Ja hem tingut un alcalde del PP que fins i tot és capaç de barallar-se amb el seu president de la Generalitat, que és del seu mateix partit. Un alcalde del PP continuarà amb aquesta fatal relació amb el PP de la Generalitat Valenciana, perjudicats Alcoi i els alcoians. Si hi haguera un alcalde del PSOE, lo típic des de València, un ajuntament del PSOE, no tindrem massa bona relació. Nosaltres sempre posem el mateix exemple, l'exemple de Muro, un alcalde del bloc que és capaç de dur-se i tindre unes relacions fantàstiques amb totes les administracions, ja siguin del PP o ja siguin del PSOE. En este punt concret, que el PP d'Alcoi té tanta mala relació amb els mateixos companys seus de València, considerem que honestament el millor que li podria passar a Alcoi és que tinguera un alcalde del bloc. Però no volem poder, no és ser alcalde per tindre poder, però nosaltres el poder no és el més important. Nosaltres el que volem és tindre l'opció de participar en la gestió del nostre poble i en això jo crec que tenim totes les esperances i tota la il·lusió. David, Sabina, ¿esteu preparats per estos menos de 4 mesos de campanya electoral? Preparats i amb energia. Sí? Sí. Ara venen 4 mesos molt durs, no? Sí. Més que durs, de molta faena. Perquè és veritat que hi ha que fer-se presents, hi ha que parlar amb molta gent, hi ha que explicar els projectes a molta gent i sí, durs no són, perquè la veritat és que es disfruta també, no? Vull dir, perquè acabes explicant allò en el que creus a la gent, no? Perquè el dona el seu recolzament. I no, estem preparats, estem preparats. Es donarà a conèixer, vos ja vau estar, crec que este dissabte no l'anterior, vau eixir al carrer vau muntar unes tauletes per a donar a conèixer la vostra idea al poble. La ciutat com va reaccionar? Molt bé, perquè vam fer una campanya que s'està produint en tots els pobles valencians de la mà del bloc. És una campanya, jo crec que molt senzilla i molt necessària, i és que hi hagi places per a tots els xiquets de 0 a 3 anys, cosa que, per exemple, en Alcoi no es pot produir i en la majoria de pobles, i això va ser un poc l'excusa, entre cometes, per estar en relació amb la gent. La gent, fora de lo que és campanya, no està acostumada a trobar els candidats, els seus representants públics cara a cara, i jo crec que, d'entrada, la sensació sempre és bona, perquè jo crec que a la gent li agrada que l'escolten i en el bloc ens agrada més escoltar que parlar i en el bloc no entenem fer política sense estar en companyia de la gent, perquè al final nosaltres el que som, si som representants públics, si som representants de la gent, si volem representar els nostres veïns, com no anem a escoltar-los? Per tant, per a nosaltres, ja siga cara a cara en el carrer, ja siga per les desenes de xarxes socials, ja siga de la forma que siga i de la manera que siga, la nostra manera d'entendre la política és estar en contacte amb la gent i per això aquesta experiència, que no va ser una anècdota, sinó que és la nostra forma habitual de fer política, com no podia ser d'una altra manera, va ser positiva. I així esperem que també ho siga per a la gent, independentment de la manera que tinguem de pensar, independentment que els caiguem millor, pitjor o regular, independentment que siguin més favorables o no, que sàpien que en el bloc tenen gent que va escoltar-los sempre. Bueno, doncs moltíssimes gràcies als tres per estar esta nit amb nosaltres i per aportar-vos les vostres idees i que la gent vos conega en casa. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Apleguem al final de l'informatiu, ens despedim. Fa molt de fred. Jo vaig a treure una cosa en el respecte dels meus companys, i és que la senyora Humilde m'ha regalat esta bufanda i volia donar-li les gràcies a través de la tele, però és que me molt bé perquè fa rato que tinc molt de fred, jo sí. Bueno, en despedís, que es deixen en el nostre home del temps, Àngel Carbonell. Tornem demà. Molt bona nit.